Bon dia, què tal està la situació marcada avui encara pel vent de mestral que continua bufant a les comarques del nord i també pel sol que tenim en gran part del territori. També les temperatures ben baixes. I el més destacable, la vista posada en el cap de setmana amb aquest canvi de temps que probablement ens torna a donar precipitacions generalitzades que podrien afectar sobretot les comarques costaneres, ser en forma de neu en cotes més altes i deixar un ambient de ple hivern. Però fins a aquest moment el que tenim és sol, com diguem, i sobretot vent, un vent de mestral que ha continuat bufant en força. Ho repassarem en les ratxes més fortes que han afectat les comarques del nord de Castelló. Ja tendeix a perdre força, però encara s'han registrat ratxes de vent del nord-oest de fins a 80 km per hora a Catí, de 82 km per hora a Xert, 76 han registrat a la Jana, 63 a Viver i 48 a Benicarló o a Vilafranca, algunes de les ratxes més fortes registrades avui. I els efectes del vent s'han pogut veure en les imatges que ara veuran encara en les comarques litorals del nord, especialment a la zona litoral nord podem veure aquest efecte de les ones que encara notàvem a Benicàssim en aquest cas, imatges d'Anna Andrés i també la mar de fons que podíem veure a altres zones del sud del territori, com veuran a la següent imatge de Torrevieja, que ens envia Joaquín Carrión. Per contra, en altres zones del litoral ja ha tornat la calma una vegada parat el vent, que era el cas de les comarques centrals, a la zona de la Marina el vent estava ja més encalmat. També rosada blanca avui, gelades a l'interior, com poden veure en aquestes imatges, i temperatures al voltant de 0 graus o inclús inferiors que s'han registrat a les comarques de l'interior de matinada i primeres hores del dia i han deixat aquestes rosades blanques característiques d'aquestes situacions i d'esta època de l'any. També hem tingut núvols orogràfics que el mestral ha format a sotavent del sistema ibèric, com podíem veure en aquesta imatge que ens arriba de Fredes, o també els núvols que s'han pogut veure a la zona de l'interior nord, concretament des del Toro, on podíem veure també nuvolositat de les mateixes característiques. Uns núvols que han travessat les nostres comarques al llarg de les últimes hores i que en general no han impedit l'acció solar, deixant aquestes formes característiques de les situacions de ponent. Una situació marcada avui, com diem, per aquest vent de mestral que ja tendeix a perdre força en les pròximes hores i que deixarà un ambient més calmat, això sí, amb continuació de les temperatures baixes. De fet, el que podem veure en la imatge del satèl·lit Meteosat és, per una banda, l'absència de núvols a les nostres terres, podem veure-la en aquesta imatge ampliada, i per altra també els núvols que estan afectant el nord peninsular. La neu que es podia apreciar a la zona del Pirineu i també els núvols que s'han format al sistema ibèric sense més transcendència. A nosaltres només ens han afectat en forma de núvols decoratius. No hem tingut avui nuvolositat destacable a les nostres comarques. I si repassem aquestes temperatures mínimes de la nit que ens han deixat aquestes gelades que els comentàvem al principi al voltant de les comarques de l'interior, del centre i del sud, perquè al nord el vent no ha impedit que les temperatures baixaren en excés, o tant com en altres dies. A Morella 5 graus i mig, la mínima d'avui, 9 graus s'han registrat a Vinaròs, 5 a Atzeneta del Maestrat, 8 a Castelló, 10 a Segorbe i 8 a la Vall d'Uixó. Temperatures a les comarques valencianes que s'han situat les més baixes al voltant dels 0 graus a la zona de Jalance, 7 graus a Bunyol, 4 i mig a Utiel, 8 a Llíria, 5 a Xelva i 3,6 a Ontinyent. I cap a la costa, uns valors que situaven avui al voltant dels 8 graus en el cas de Sagunt, València, Alzira i Sueca, 9 han registrat a Sueca, 3 a la zona de Xàtiva i 10 a Gandia, mentre que cap al sud teníem uns valors que han tingut avui una oscil·lació al voltant dels 11 graus a la zona litoral, mentre que les més baixes deixaven al terme de Villena 1 grau per davall de 0, 4 graus positius al Coi, tot i que hi ha hagut inversió tèrmica en les zones més fondes. Sí que ha gelat 8 graus a Benidorm, 5 graus a Alacant i 5 a Orihuela. I avui estem amb la vista posada en aquesta previsió a mitjà termini que, com els comentem, ens porta canvis i que de fet serà a partir de diumenge quan probablement ens faci parlar de pluja. De moment i per a demà podem veure en el mapa isobàric previst aquestes altes pressions que continuen sent ben potents però que permetran enretirar-se una miqueta la baixada d'una pertorbació que serà la que finalment ens deixa pluges a finals de setmana. El vent aponentat que afectarà les nostres comarques en els pròxims dies i que de fet serà fluix i almenys no tindrem aquesta molèstia del vent de mestral que ha continuat bufant en força. I per a veure com anirà canviant la situació hem de dir que primer arribarà un front. De fet, este mapa representa la probabilitat de pluja en els colors taronges i rojos, la probabilitat de pluja que afectarà en el cas de divendres l'oest peninsular amb aquest front que arribarà de ponent, però vegem com dissabte ja aquesta probabilitat s'extén a una zona més ampla de la península ibèrica. De fet, pràcticament arriba al Mediterrani, tot i que encara no ho fa, només podrem tindre dissabte alguna pluja a l'interior de Castelló, però no és este el canvi que esperem. De fet, és entre diumenge i dilluns el que es produeix l'abans d'una borrasca, una pertorbació en superfície que entra pel sud peninsular, es despenja en altura i acaba afectant
deixant la zona mediterrània. Ho podem veure en l'animació del mapa isobàric dels pròxims dies. Podem veure com dissabte aquesta pertorbació ja s'ha despenjat de la circulació general, com podem veure, afecta el sud-oest de la península ibèrica diumenge i es situa en superfície, estos mapes corresponen a superfície, de manera que entre diumenge i dilluns tenim una entrada pronunciada de vent de llevant i de gregal, que és el que necessitem, un dels factors que necessitem per a que ploga a les nostres terres. Dimarts ja haurà passat aquesta pertorbació, per tant, la situació més inestable correspon a les hores entre diumenge i dilluns. Per a que vegin què és el que tenim a les capes mitjanes de la troposfera, que és l'altre ingredient que necessitem per a que ploga, tenim aquest embossament d'aire fred a 25 graus per davall de zero que s'ha despenjat de la circulació general. Ahir el tenen, com va evolucionant entre diumenge i dilluns i com es situa precisament entre diumenge i dilluns de la manera més inestable, amb el vent de llevant en superfície, com per a poder donar-nos aquestes precipitacions que esperem que siguin generals i que en la zona litoral especialment podrien arribar a ser moderades, inclús acompanyades de tempesta. Haurem de seguir l'evolució. De moment els mapes estan d'acord en aquesta situació i, per tant, el que podem avançar és que tindrem pluja entre diumenge i dilluns. Dimarts ja haurà passat aquesta pertorbació, però haurem d'anar actualitzant en successives informacions. Amb aquesta situació, per avui, parlem d'un dia de sol, amb un vent de mestral que ja tendeix a perdre força, tot i que encara serà present a les comarques del nord de Castelló un ambient fresc, especialment de nit i matinada, amb unes mínimes que tornaran a deixar algunes gelades a les zones de l'interior. I per a demà, pocs canvis en la situació meteorològica. Parlarem de sol, algun núvol anecdòtic a les comarques de l'interior que no tindran més transcendència, el vent que girarà a sud-oest, a llebeig, a mesura que aquesta borrasca peninsular des del sud-oest avança cap al Mediterrani, i això afavorirà que les hores centrals del dia l'ambient siga un poc més càlid, sobretot a les comarques centrals i del sud. De vesprada tampoc no hi haurà grans canvis. De fet, demà tindrem sol, algun núvol orogràfic que es puga formar a les zones de l'interior, un vent que ja haurà parat. A les comarques del nord tindrem bàsicament domini del vent de ponent, com també a les comarques centrals, a les comarques valencianes i al sud, un vent que afavorirà que l'ambient, com diem, a les hores centrals del dia siga càlid comparat amb aquestes gelades que esperem de nou de nit i matinada. Cap al sud, també sol, algun núvol sense més transcendència i vent de llebeig que bufarà amb una miqueta de força i acabarà alterant la situació marítima. El més interessant, com comentàvem, la previsió a 3 dies. De fet, el cap de setmana la situació ja comença a canviar. Tenim dissabte aquest augment de la nuvolositat que farà que puga produir-se ja algun ruixat a partir de la vesprada a les comarques de l'interior, un ambient un poc més fresc, però atenció perquè és diumenge quan ja el cel quedarà tapat i tindrem pluges que seran sobretot moderades a les comarques més costaneres. Podrien anar acompanyades de tempesta. I tant diumenge com dilluns parlem d'una situació marcada per la nuvolositat i la possibilitat de neu en cotes altes. No serà massa baixa la cota de neu de moment, tot i que caldrà seguir l'evolució perquè podria baixar una miqueta. El que sembla segur és que tindrem aquestes pluges garantides generals i que sobretot afectaran les comarques costaneres. Acabem amb un apunt astronòmic de les gemínides que es podran observar este cap de setmana, dia 13 i 14, sobretot mirant cap a l'est, en pondre's el sol a la constel·lació de Géminis. És una de les pluges d'estrelles que es donen al llarg de l'any i en aquest cas solen ser de les més espectaculars. Es poden arribar a observar entre 50 i 100 estrelles per hora. La pega serà els núvols que poden arribar a ser abundants especialment diumenge, però a les zones més septentrionals podran tindre imatges com aquestes de l'any passat que mostren les gemínides en l'aurora boreal al nord de Noruega. Els deixem ja amb imatges més properes de les nostres comarques, del que ha sigut la jornada d'avui, caracteritzada per l'absència de núvols i per la situació de temperatures fresques a primeres hores del dia, que ens ha deixat condicions de bona visibilitat amb el ponent. Els recordem l'adreça a la que poden enviar fotografies o vídeos, oratge@mediterraneotv.es.